Hola, bona tarda. Ara estic al Saló del Llibre i me dic Fatiha. Tinc 10 anys i el llibre que més m'agrada és Molly Moon. Hola, em dic Iclas. Estic al Saló del Llibre per llegir llibres i aquest és un llibre dels que m'han agradat. Es titula El peatge màgic. A l'acte de celebració del 30è aniversari dels 30 anys del Saló del Llibre Infantil i Juvenil de Catalunya. Una salutació a l'honorable conseller de Cultura, el senyor Ferran Mascarell, al senyor Marc Solsona, alcalde de Mollerussa, a la senyora Laura Borràs, directora de la Institució de les Lletres Catalanes, també a les presidentes i presidents del CLISCAT, amigues i amics, escriptors, crec que aquí hi ha l'Star System de la literatura infantil i juvenil, i fa molt goig des d'aquí tota la vostra presència aquest vespre. I el Saló fa 30 que lluita per aconseguir que aquests noms siguin recordats, no només pels professionals del sector, sinó també pels infants i pels joves que s'inicien en el món de la literatura. Gràcies a ells hem pogut existir durant 30 anys. Bé, gràcies a les autoritats que avui sou aquí, als editors, llibreters, il·lustradors, bibliotecaris, autors, editors, lectors, els de la primera fila, per aquests 30 anys. Gràcies i benvinguts al Saló Infantil i Juvenil de Catalunya, que no de Mollerussa ni de Lleida, eh? El Saló Infantil i Juvenil de Catalunya. Bé, un Saló del Llibre Infantil i Juvenil sense nens no tindria sentit. Per tant, quin millor banda sonora que ens acompanyi, que sigui també aquesta remor dels nens i nenes. 30 anys de Saló del Llibre Infantil i Juvenil. Això és un goig, perquè és un saló de xifres. A part de lletres, és de xifres. 30 anys de Saló del Llibre Infantil i Juvenil. 12 anys que es fa a la ciutat de Mollerussa. 4.500 llibres exposats en aquest saló, que enguany, si hem vist abans un cartell del Gusti, dic que la decoració d'aquest any també és del mateix artista que ens ha fet i ens ha acompanyat. Per tant, moltíssimes gràcies, que estigueu molt còmodes. Per nosaltres és un goig que estiguin tots aquí. Tant de bo cada any sigui 30 anys, perquè això vol dir que tindrem el goig de poder compartir estones amb tots vostès. Moltíssimes gràcies i que tinguem tots un molt bon Saló del Llibre Infantil i Juvenil. Moltes gràcies. Hola, molt bona tarda. Que és casualitat que aquest aniversari coincideixi a la meva presidència. No és casualitat que avui celebrem l'edició número 30 del Saló del Llibre Infantil i Juvenil de Catalunya, perquè si s'ha mantingut durant 30 anys ha sigut fruit del treball continuat de tota la gent que ha col·laborat al llarg d'aquest període. Tota la gent que sou aquí, molts de vosaltres, per sobre de tot, avui són d'aniversari, 30è aniversari. Enhorabona. Agrair a l'alcalde la seva acollida, com sempre, el seu entusiasme, i amb ell doncs, a tots els regidors i regidores que treballen amb tant d'entusiasme aquesta iniciativa aquí a Mollerussa, acollir, posar en comú totes aquestes persones que finalment fan possible que el llibre per nens i per nenes, el llibre per joves, tingui una presència significativa en la nostra societat. Que és bo que reconeixem tot el que heu fet des de la presidència, els diferents presidents, tot el que heu fet durant tots aquests anys a favor del llibre infantil i juvenil.
aniversari, una gran festa, amb un gran espai, encara no he tingut temps de veure-ho massa, la primera vegada que vinc, però felicito aquesta gent de Mollerussa que acceptin fer aquesta fira del llibre, que la base de la nostra cultura és el llibre infantil i després el llibre juvenil. Bé, el cert és que el maco d'això és que en lloc d'agafar un pastís amb 30 maletes, han dut 30 escriptors, il·lustradors, en lloc d'un pastís. Sí, es posaran una llista. És el més maco perquè rarament ens reunim tanta gent, ens fiquem en un autocar, cosa insòlita, i venim fins aquí a celebració. Jo, per mi és un dia màgic. Jo vull felicitar el Consell per aquests 30 anys de vida esplendorosa, perquè realment la literatura infantil i juvenil s'ho mereix. I molta llarga vida al Consell.